Junts per Catalunya ha organitzat aquest dijous una taula rodona per mostrar als potencials votants terrassencs la transversalitat de la nova formació independentista. L'escenari, el Casal Cívic de Sant Pere. Els protagonistes, tres integrants de la candidatura amb diferents arrels polítiques. L'agarenca Montserrat Caupena, número 66 i han passat a Convergència primer i al PDeCAT després. Antoni Castellà, número 25 i provinent de la scissió d'Unió anomenada Demòcrates. I finalment, Jordi Pessarrodona, número 33 i exregidor d'Esquerra Republicana a Sant Joan de Vilatorrada, condemnat per desobediència en el referèndum de l'1 d'octubre. Tots tres han debatut els motius que els han dut a confluir en la llista encapçalada per Carles Puigdemont i Laura Borràs, destacant l'assoliment de la independència i el compliment del mandat de l'1 d'octubre. Tenim el mateix objectiu, que és el gran mèrit, tenir el mateix objectiu, que ens estimem el país i que creiem que aquest país funcionarà millor sent independent. Què és el que ens porta tots en comú, precisament? El donar compliment al mandat de l'1 d'octubre. Per què hem fet aquest acord? Almenys pel que fa a Demòcrates, nosaltres ja vam anunciar des de l'inici que la via unilateral i el compliment del mandat de l'1 d'octubre havia d'estar en aquestes eleccions. L'acte s'ha retransmès en directe per les xarxes socials de Junts per Catalunya. A la sala, sense públic, només hi havia mitjans de comunicació i membres del partit, com les regidores Meritxell Lluís i Montserrat Trullàs.